dic Ryan i tinc 8 anys i vic a Linyola. Aquest llibre es titula Assassinats fora de temporada. I la col·lecció és de La formiga vermella. I l'autor és en Jaume Sala i en Juli Palou. Aquest llibre és molt misteriós i us el recomano. Adeu, els llibres m'esperen. La vida amb llibres val la pena. Que la formiga fa 100 anys i ho podem celebrar.